Bon dia des de la VILA TERMAL de Caldes de Malavella. Moltes gràcies per haver-nos donat aquest distintiu que ens qualifica com a ciutat i vila en caràcter. Des de l'Ajuntament treballem en pas ferm i aquesta certificació, a banda de ser un reconeixement a la feina ben feta, ens permetrà treballar sota el paraigua de l'Agència Catalana de Turisme, pel que fa a la promoció i la projecció. Moltes gràcies a tots.